Hola amics, sóc en Roger de Fotologístics. Avui des del camp i us explicarem quins paràmetres de velocitat utilitzem quan estem dins un HIDE. Comencem! Doncs ja som al HIDE. Com veieu, tenim un cruixidell. Anem a veure com es mou. Ja heu vist que els moviments són molt ràpids. Per tant, hem d'aconseguir molta velocitat per aturar aquest moviment. En canvi, si baixem la velocitat, tindrem un resultat molt diferent. Si baixem la velocitat, és molt probable que els ocells ens surtin moguts. Per tant, intentem pujar-la tant com puguem. Com heu vist, baixar la velocitat també pot tenir un efecte artístic. Vosaltres decidireu amb quins paràmetres voleu jugar, però el més recomanable és pujar la velocitat tant com pugueu. Si us ha agradat, no us oblideu de subscriure-us al nostre canal i activar la campaneta. I recordeu, mostrem la natura per conservar-la.